Tal volta 2006 queda molt llunyà. Aquell Mundial de Moscou sembla que també, però ara, 12 anys després, s'ha demostrat que hi havia un atleta que s'havia dopat i la nostra atleta elianera Concha Montaner ha passat a ser tercera. Encara que siga 12 anys després, rebre una medalla sempre és un motiu de satisfacció, no? Exacte, i sobretot una medalla en un Mundial que és que m'he quedat moltes vegades propera però mai l'havia tret, entonces pues esa medalla la revisc amb molta alegria. Com t'enteres tu de la notícia? Bueno, jo m'enteré en el 2013 pues, per les redes socials. Diuen que Cotó va donar positiu en el Mundial del 2005 i la sancionen 2 anys. Si a ella la sancionen 2 anys no pot competir en el Mundial del 2006, entonces jo de quarta passe a ser tercera, aixina. Parlem que tu ja coneixes la notícia en 2013, però no és fins ara, fins al 2018, que es fa efectiu. Com és este procés per a tu? Tu com has continuat el procés? Pues als mesos en seguida a ella ja l'eliminen de totes les llistes, aleshores quan miraves la classificació del Mundial a mi ja se me veia com a tercera. L'únic que no rebíem era pues, ni el diploma ni la medalla i jo crec que perquè la Federació Internacional no tenia clar de com volia fer entrega d'aquestes noves medalles als atletes. Crec que no volia enviar-ho i així tan xelat que ja és suficient no poder pujar al pòdium i bueno, intentar fer una cerimònia per lo menos per als atletes que pugen al lloc que els tocava. I això com és, no? O sigui, recuperar el teu lloc. Exacte. Entonces el dia 3 faran una cerimònia, aprofiten que és el Mundial de Birmingham i en una cerimònia per la vesprada nit ens rebran els atletes i bueno, suposo que faran una cerimònia allí. Parlem de que això és en 2006, però tu has estat moltes vegades, com dies, a les portes i també en ocasions que ha estat esta atleta en concret un poc per damunt de tu. Sí, he competit en ella en moltes ocasions i bueno, en esta vegada pues, se va demostrar que feia trampa i pues, bueno, és de més... N'hi ha que deixar molt clar que això de fer trampa, i més en l'esport, no és una cosa que veiem tots els dies i que molts dels atletes esteu ahí per mèrits propis. Exacte. És a dir, ara, per exemple, la Federació Internacional va dir que anava a analitzar les mostres d'anys enrere, entonces guardaven les orines 8 anys i 8 anys després ho feien, perquè com el control antidopatge anava avançant, pues, si pillaven alguna substància que en aquell moment no detectaven, pues, com ha passat en aquest cas, podien anar fent-ho. Ha hagut diversos casos així i jo l'únic que puc dir que és que jo no tinc cap problema, és a dir, dona igual que els analitzen que ara dins de 20 que de 30. Perquè el que costa molt és de treballar. Hem vingut així fins al Poliesportiu Municipal de l'Eliana, és com tornar a l'origen i des d'aquest origen te'n vas al pòdium d'un Mundial. Exacte. Jo vaig començar així, que tenia 11 anys o aixina. Després vaig acabar en València Terra i Mar, jo vaig ser medallista mundial i medallista europea representant el Club d'Atletisme de l'Eliana i després vaig passar al Platges de Castelló. I conta'ns un poc aquesta trajectòria i com veus tu tot el que hem aconseguit fins ara? El que has aconseguit tu en aquest món. Bueno, sempre te queda l'espineta de dir ai, en aquesta competició podia haver fet un poc millor o diguem, pues, a vegades els canvis no sempre van bé. Sempre busques lo millor, però n'hi ha vegades pues, que no és. Entonces jo me quedé en l'espineta de no haver arribat a 7 metres i bueno, d'haver pujat alguna vegada més al pòdium. I en este pòdium que ara te reconeixen, quan va medir el vot? 6,76. I te quedes en espineta en 6,76? Això... Sí, perquè m'hauria agradat tindre els rècords d'Espanya absoluts, que sols tinc els júniors i els sub-23. M'hauria agradat tindre alguno, diguem, de la màxima categoria. Soc la segona atleta espanyola que més ha votat, la que més nascuda en Espanya, però m'hauria agradat votar un poquit més. Doncs el que sí que també ve xafant molt fort són les noves generacions que estan així entrenant i no sé si ho saps, però el Club d'Atletisme de l'Eliana està
vamos, que se n'ix. Tu quin consell li donaries a aquestes persones que estan començant ara la seva trajectòria? La primera, que l'atletisme és un esport de llarga trajectòria, és a dir, jo vaig començar quan tenia 9 anys, porto 20 anys representant de la selecció absoluta i que sempre se pot anar millorant. I sobretot que és un esport molt individual i que competeixes sempre contra tu mateixa, no tens que mirar el que fan els demés. És a dir, si ho mires, que siga per motivar-te, no per desmotivar-te, perquè sempre vas a millorar tu i el que estàs fent t'ho deus a tu mateixa. I abans de finalitzar l'entrevista, què t'he quedat tu en la vida? Com a atleta? Com a atleta, com a persona, jo crec que poquetes coses ens queden. Bueno, com a atleta sempre se pot demanar més, perquè els atletes, els deportistes en general som ambiciosos, ens agraden els èxits i ens agrada sempre donar el 100%. Però puc dir que he tingut una bona trajectòria, he tingut una bona carrera, sempre he tingut l'apoi dels meus i que he disfrutat, he fet sempre el que he volgut. Pues moltíssimes gràcies en aquestes paraules tan boniques. Ens despedim des d'ací, des del teu origen, i res, el tercer i el primer en els nostres cors. Gràcies. Gràcies a vosaltres.